cap de setmana especial i peculiar per a aquest programa i també per Olot Televisió. Hem organitzat la primera trobada del temps d'Olot Televisió, que ha estat tot un èxit, amb tots els seguidors, col·laboradors, fotògraf, telespectadors de l'Espai del Temps d'Olot Televisió, amb una vetllada que va començar a Ca l'Adela amb un bon esmorzar típic de la Vall de Bianya amb els seus embotits i el seu pa de pagès ben gustós. A posterior, com veuen, vam gravar un petit spot promocional, un petit vídeo promocional de l'Espai del Temps que podeu veure pròximament en aquesta cadena. Com veuen, el vam fer a l'exterior amb molt bon temps, amb molta tranquil·litat, a Llocalou, a la Vall de Bianya, i després, tot seguit, van acompanyat d'un parell de xerrades. La primera a càrrec d'un servidor, vam parlar de les particularitats garrotxines que també expliquem en aquest programa, en aquest Espai del Temps, però més ampli, més detallat, i després en Jordi Zapata ens va explicar les interaccions entre el paisatge i el clima, com afecta el clima a la varietat paisatgística de la nostra comarca. Sens dubte molt interessant i sens dubte va agradar moltíssim aquestes xerrades. I finalment vam acabar aquesta vetllada amb un dinar a Ca l'Anàsia, també a Llocalou, a la Vall de Bianya, per concloure aquesta primera trobada del temps, que esperem que sigui la primera de moltíssimes. Moltíssimes gràcies a tots per haver-hi assistit i per haver-la fet possible. Anem ràpidament, que tenim moltíssimes fotografies després de l'abans de pronòstic per mostrar-los, però abans pronòstic meteorològic per aquestes pròximes hores. Demà dimarts a la tarda ens passa un petit front pel sud de França, però demà al matí el temps serà tranquil i assolellat. Alguns bancs de boira per la serra transversal, algunes boires també a la Vall de Bianya o a la Plana d'Olot, boires incipients que marxaran a mesura que avanci el matí, a mesura que el sol vagi evaporant, matí de sol amb algunes bandes de núvols prims i a la tarda es taparà més. Tarda variable, mitja ennuvolada a tot arreu, no seria descartable que pogués caure alguna gotellada o algun ruixat, que pogués ploure durant 2 o 3 minuts en algun punt del centre, del nord de la comarca, però serien més aviat fenòmens tan puntuals i tan esporàdics que pràcticament serien imperceptibles. Temperatures mínimes que baixen aquesta pròxima nit, tornen les glaçades dèbils, perquè venim de temperatures força elevades. Aquesta nit passada no ha fet gens de fred, doncs bé, aquesta pròxima nit entre 1 i 2 graus sota zero, temperatures màximes entre els 15 i els 17 graus. Notarem encara bonança a les hores centrals de la jornada. Un dimarts força tranquil i força bonançat a la resta de comarques de Girona, amb el permís d'alguns núvols que puguin anar apareixent a l'àrea del Pirineu a mesura que avanci el matí, i després a la tarda cap al Ripollès, cap al Pla de l'Estany, cap a la Garrotxa, cap a l'interior de l'Alt Empordà, punts del Gironès o de la Selva, es pot mig ennuvolar o ennuvolar del tot de manera local, però sense precipitacions en conjunt. Força sol, dia força plàcid, tranquil, amb grans clarianes a la mateixa façana litoral del Baix Empordà i la Selva Marítima. Temperatures mínimes que baixen aquesta pròxima nit, tornen les glaçades, que en general seran de caràcter dèbil, i les temperatures màximes amb poques oscil·lacions. Setmana una mica més entretinguda, meteorològicament parlant. Tenim un parell de fronts que passaran entre dimecres i dijous. Deixaran un increment de la inestabilitat i possibilitat d'alguns ruixats. Dimecres encara no, serà un dia variable o ennuvolat, però sense pluja. Dijous sí que podrien caure ruixats, i especialment a la tarda, i que podrien ser força extensos o generalitzats. I divendres quedaria algun ruixat de tarda a la Vall de Bianya o també cap a la zona de Beget, a la Vall del Bac. Serien fenòmens puntuals. Divendres, jornada variable amb obertura de clarianes, i notarem que fa més fred, que es van normalitzar les temperatures a mesura que avanci aquesta setmana, perquè sens dubte hem començat la setmana amb temperatures molt suaus, impròpies per aquestes dates, després d'un dels diumenges més càlids d'aquest hivern a la nostra comarca, fins a 25 graus a Olot, sens dubte temperatura del mes de maig. No gens normal aquestes temperatures que estem tenint aquest hivern, com ho han degut comprovar amb la seva pròpia pell. Ara sí, sortim a l'exterior i veiem com aquest matí els ruixats han anat acompanyats de fang i ho han esquitxat i embrutat tot, aquesta precipitació bruta. Fotografia que ens capta en Victorià Ruiz, des d'aquí, des d'Olot. I si s'hi fixaven, ahir la tarda vespre, no sé si van estar al cas, que el cel va quedar com de color terrós, com de color groguenc. El nostre company d'aquesta casa, en Xevi Bravo, va poder fer aquesta fotografia des del Coll d'Ares, a la comarca del Ripollès. Observin aquest celatge una mica terrós, símptoma que porta pols en suspensió en alçada. Més fotografies de la pluja d'aquest matí, de Manel Serra, des d'Olot. No ha plogut gaire estona, però sí ruixats suficientment efectius com per embrutar-ho i esquitxar-ho tot. Si han rentat el cotxe aquest cap de setmana, no els hi haurà servit de res. Més fotografies de Manel Serra, també la posta de sol d'ahir, que va ser un dels fenòmens més fotografiats i que ara repassem a través de diferents perspectives, com aquesta des del Lluçanès,
imatge que ens capta la Maria Mayans. Ens desplacem a la Baixa Garrotxa, també en Melcior Badosa va poder captar aquests núvols mitjans, afilagassats, estirats, però colorits a la posta de sol, símptoma de la massa de núvols, que és la responsable que avui ha deixat aquesta mica de pluja de fang. Una altra fotografia que ens capta en Victoria Ruiz des del Plana d'Olot també. Ens desplacem ara a Batet de la Serra, imatge captada per la Tura Masoliver, amb aquesta posta de sol ben encesa que va cridar l'atenció a molts garrotxins, i ens acomiadem amb aquesta espectacularitat de la imatge captada per en Christian Zaharia des del volcà Montsacopa mirant cap a la serra transversal. Una fotografia que pot resumir el temps de demà dimarts a la tarda. Estarà mig ennuvolat i podem tenir o podem repetir postes de sol com aquesta. Ens acomiadem aquí. Que vagi molt bé. Fins demà.